Hi havia una vegada a un poble que es titula Els ossos i les rínxols d'or. Au, com crema! Am, quina sopa més calenta! Quina sopa més calenta! Ens anem a fer un passejat al bosc? Vale. Som-hi! I així se'n refreda. Mentrestant, la rínxols d'or estava passejant pel bosc. Oh, quina cabana més bonica! Aquesta està massa calenta. Aquesta massa freda. Aquesta és el meu gust. La deixaré aquí a la tiradeta. Estic tan tip amb el de fer un descans. Aquesta és massa dura. Aquesta massa tova. Aquesta és el meu gust. Ja estic bé. És igual. La rínxols d'or estava molt tipa i es va anar a dormir. Vaig a fer una bocadeta. Aquest és massa dur per mi. Aquest massa tou. Aquest és el meu gust. Mentre la rínxols d'or dormia, els ossos van arribar. Ai, quina caminada més bona. Estic més cansada. Ui! Algú ha tastat la meva sopa? Ui, la meva també l'ha tastat algú? La meva també! Ui, i què ha passat? Que me l'ha deixat tirada! Com pot ser això? Anem a veure a les cadires. Ai! Algú ha assegut a la meva cadira? Ui, algú s'ha sentat a la meva cadira. Ui, la meva me l'han deixada tirada. Ui! I trencada també! Anem a dormir. Ai! Algú ha provat el meu llit? Ui, el meu també. Ai, aquí està la lluna. Hola, perdoneu, és que estava aquí i he pres la sopa, perdoneu, però sóc amiga vostra. No m'irem els teus pares una setmana a la presó. Oh, bueno, Bueno, no, et perdonem, vale. però... Hola, per què vols ser meva amiga, doncs? Sí, vull ser la teva amiga. Pues anem a jugar? Val. Na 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 na. Juguem a béisbol. A una casa sense permís. I has de dir permís a la teva mami i a nosaltres, vale? Vinga, perdona. Adéu. Conte posat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat l'espectacle. Fins un altre dia.